Bona nit, Turull! Bona nit, Oriol! Aquí teniu el Joan Bonanit. Cada nit des de fa 200 dies, aquest jove de Manresa diu bona nit als presos polítics des de l'exterior de la presó de Lledoners. Joan Bonanit ha dit que seguirà venint fins que els presos polítics siguin lliures. Visita sota alta vigilància. Pedro Sánchez es desplaçarà a Catalunya Nord el 22 de febrer. La visita del primer ministre del govern espanyol es preveu a la tomba del poeta Antonio Machado a Cotlliure i coincideix amb els 80 anys de la retirada. Centenars de persones s'han manifestat a Barcelona contra el bloqueig del vaixell de l'ONG Open Arms al port de Barcelona. El vaixell no pot continuar a rescatar i salvar migrants. Casament estrictament privat i singular. Jordi Cuixart, l'expresident d'Òmnium Cultural, i la periodista Txell Bonet es van casar a la presó de Lledoners, on Jordi Cuixart està tancat des de fa 15 mesos. Tanquem amb aquestes fotos de la superlluna, la primera del 2019, també coneguda com a lluna de sang. L'eclipsi no es repetirà fins al 2021.